Avui tindrem el carrer universitari. Hem vingut al campus Catalunya de la Universitat Rovira i Virgili per veure què tal els estudiants, com porten els exàmens, com porten la rutina, com porten el cerveceo, vaja, perquè són les 12 del migdia i jo crec que aquí hi haurà més una cervesa, eh? Anem a comprovar-ho. Vinga, oi, al carrer universitari. Lídac Nadal, tu, és que ni una puntada sin hilo, eh? Inclús davant de la universitat, eh? Siempre presente. Hola, hola, buenas, hola, hola, què tal? Estem molt ocupats, no? No, ja us veo. Bueno. Què tal, los universitarios? Cansados. Però esteu d'exàmens ara o no? Sí, sí, final, sí. Segunda convocatòria. Què estudieu? Dret. Per què? Sí, no? Què curs esteu? A tercer. Bueno, això ja s'acaba, no? Vinga, ànimos, ànimos. I què feu aquí? Repassant, perquè veig que tampoc... He sortit d'un examen. I què tal? Bueno, què tal, chico? Tenim una meravellosa professora, la millor de tota la universitat. Com es diu? No ho digues. Maria Reyes barra... Maria Reyes Orellana, crec, o alguna cosa així. Maria Reyes, un saludo para ti, eh? T'estimem moltíssim. Sí. Que esteu molt ocupats. Us puc molestar 5 minuts? Vols? Sí. Ah, claro que sí. Estudieu a la URB, imagino, no? Bueno, sí, a vegades. No, perquè aquí jo a vegades he vingut aquí a tomar alguna cosa. Jo no estudio aquí. Ah, no? Vale. Bueno, no. Què estudieu? Bueno, jo en veritat tampoc estudio. L'hem pillat. Sí, que... química en anglès. Uf, química i en anglès, per què? Perquè sempre m'ha agradat la química i perquè era una nota més baixa ser en anglès. I com ho portes? Bé, bueno... Venim d'una taula, que estan una mica desanimats, perquè els ha anat com el cul un examen de dret. Jo també estic, és el meu primer any, estic de regus, que el primer examen el vaig fer i va ser un 0 patatero. Zero? No ho pot ser, no? 0,2. Bueno, esas dos décimas. Ara, vinc, cap aquí. Vosaltres? Jo, educació infantil. Ah, bueno, bien, mejor, no? Sí, bé, i ara de vacances. Que no. Ah, de vacances, tu no estàs d'examens. Bueno, els he fet tots els finals, però no m'ha quedat res. I jo, ah, molt bé, no? Pues dos setmanes sense fer res, ara. Pues muy bien, ¿no? ¿Y aquí? ¿Tú? Yo, integració social. Qué duro, ¿eh? Esta vida. ¿Y vosaltres res? Telecomunicacions informàtica, però la labor. Cuidado que este es el que va a ganar dinero. Bueno, se intenta. I veig que tampoc t'esteu amb cerveseta ni res, gente sana. Sanos, sanísimos. Sí. ¿Y la URB qué tal, de moment, com a experiència? Els amics, pues, estava bastant bé. L'únic que t'ha d'agradar el que s'està estudiant, perquè si no... Això arribarà a la uni, no? Que arreglin les màquines del cafè, que sempre surten amb aigua, tio. Molt bé. Alguna petició més, ja que... No. Ella s'ha quedat tranquil·la, ja està. Hola, què tal? Estem molt ocupats? Es puc molestar 5 minuts? Sí. Vinga, arriba. Què feu aquí? Pues res, hem sortit d'estudiar i descansant una mica. Hem sortit d'estudiar? Tots junts i tot, eh? Sí. Què estudieu? Dret, sí, tot. Una cosa, a veure... Ah, llavors, heu fet l'examen també o no? És que ells han fet un examen ara, no és el mateix. No. Ah, RECU, vale. I us queden ara RECUs finals o alguna cosa? Sí, ara aquestes setmanes són les RECUs. I aneu tots a la mateixa classe? Sí. I us han quedat les mateixes a tots? No. Bueno... Quasi que sí, però bueno, algunes sí, altres no. Una cosa, i per què heu decidit estudiar dret? És una cosa que jo em pregunto perquè no sé. Mira, també m'ho pregunto jo, la veritat. Vocación, sí. Desde pequeño. Desde pequeñito en la ESO ya quería ser abogado. Quedaros con esta cara, ¿eh? Esta era por vocación va a ser. ¿Y qué tal la experiencia URB? ¿Sou de Tarragona tots? No. Bueno, d'Altafulla, però sí. Vilassar, bueno, sí. Tarragona, sí. El Cana, bueno. Què tal? Què tal? Bé. Estàs vivint aquí a Tarragona o no? Sí. Què tal? T'agrada? Sí, està bé. Ai, sí. Sí, m'agrada. Vale. Algun missatge per la gent que vulgui estudiar dret? Plantegeu-vos... Si us gusta estudiar i...
memorizáis rápido, adelante, pero si os cuesta y tal, pensároslo dos veces. Si tenéis dudas, no lo hagáis. Sí. Claro. No, claro. Si dudáis, no lo hagáis. Si le metes ganas y actitud, siempre la puedes sacar. Las cosas como son. Muy bien, ¿eh? Esa motivación. Sí. ¿Y ve que no estoy observaseta ni res? ¿Gente sana? Hòstia, tio. Vale, pues d'aquí un rato em torno a passar, ¿vale? Que vagi bé. Hola, què tal? Estudieu dret? Estudieu dret? Sí, sí. Joder, és que per què esteu tots de dret aquí? Que hi ha hagut examen ara o alguna cosa? Sí, hi ha hagut una decoració. I què tal vosaltres? La taula d'allí m'han dit que malament, eh? Sí, pues nosaltres també. Sí? Sí. M'han dit que la profe és un poco... Exacte, érem molta gent, quasi necessitem quatre classes. A veure, de Tarragona no ets, no? No, de les Terres de l'Ebre, la Terra Alta. I què tal, experiència URB, experiència Tarragona? No vull contestar. No, experiència Tarragona, bé, però ja està. Alguna petició que tingueu? Ahir també m'han dit que les màquines de cafè, un poc mal, no sé si teniu alguna cosa. Els preus. El parking, espera, que vaig cap aquí. Claro, es que estamos aquí jugando al pilla-pilla. A ver, el parking, què li passa al parking? Que tendría que ser gratis. I voleu que sigui gratis o... Pagamos 2 euros al dia per el parking de la uni. Ah, perquè hem de pagar el campus d'aquí i els de Ceselades no. Vale. Primera petició, parking, alguna més? De la cafeteria. Ja que estamos, a pedir. Baixa, però alguna cosa més? No. I que si podrien mirar d'obrir el CRAI 24 hores. Sí, per favor. Estas són les peticions, eh? Alguna cosa més? La gent que... Li he preguntat a totes les taules si algú vol estudiar dret, si teniu algun missatge per ell o per ella. Sí, que faci, no faci. Que lo estudien, que no és tan difícil, com dice la gente. Si estudies, apruebes. I que preparen psicòlegs i clínics, sisplau, la típica frase, gran hermano, que és veritat, que preparen psicòlegs i clínics. O cerveses, també és una bona opció, no? Sí, això és post-examen. Sí, si ha anat malament, cervesa. Si ha anat bé, cervesa. Que piensen que quan acaben los exámenes somos lo que más lo celebramos, porque somos lo que peor lo pasamos haciendo los exámenes. ¿Y dónde lo celebráis normalmente? Pues mira, demà anem de rústida. En su casa, en casa de Andrea. Exacte. Venga, todos a casa de Andrea. Direcció. Hola, què tal? Hola. Hola, bon dia. Et podem molestar 5 minuts? Sí. És que clar, t'he vist aquí sol i tal, i bueno, vaig a molestar una mica. Estava esperant una mica, però sí. Ah, bueno, quan vingui ja, vale. Abans de començar, estudies dret? No. És que saps què passa? Que he passat per totes les taules i de sobte eren tots estudiants de dret. Vale, i què estudies? Psicologia. Uf, i què tal? Bé, ara de finals. O sigui... Què tal, els finals? Tirant. Hòstia, els psicòlegs i psicòlogues sereu el futur, eh? Sí. Tal com estan les coses? Sí, tal com estan, sembla que sí, que hi haurà feina per tots. I ets de Tarragona? Ara sí, soc de Barcelona, però... Què tal l'experiència URB Tarragona? M'agrada, recomanable. Hi ha alguna petició que tinguis de la uni? Perquè la gent s'ha queixat d'algunes coses, no sé si... Este és tu momento, si vols queixar d'algú, reivindicar algú. Doncs que aquest CRAI jo li posaria també una planta per parlar, com hi ha a l'altre campus, que ja hi ha està separat per plantes. Que té enveja del campus de Salades, que aquí no hi ha i potser... Sí, a mi aquí, en aquest CRAI, em falta això, una planta que es pugui, doncs això, per fer treballs en grup o el que sigui. Ahí apuntado queda. Bueno, deixem els busos tranquils, gràcies. Què tal? Teniu 5 minuts? Us molesto molt? Vinga, gràcies. Que estudieu. Jo preparo el MIR. Uf, sort. I jo el PIR. Vinga, tu? Jo també el PIR. Però clar, us junteu tots com... Vosaltres també? Relacions laborals. Espera, que vull fallir un moment, eh? O sigui, que tots en taules he d'anar corrent. I què tal? Bastant bé, la veritat. Però esteu de finals, de recus o...? De recuperacions. I què tal? Jo crec que bé. Sí, se recuperen o no? Sí, sí, es recuperen. Positivismo. Vale, i vosaltres també esteu d'exàmens o esteu simplement preparant? O... Bueno, tenim el dissabte l'examen d'oposicions del MIR i el PIR. Uf, i què tal? Bueno, los del PIR ho tenim un poc xungo perquè són 204 places per 4.000 persones que es presenten. Hòstia. Bueno, però podeu ser. La 201, 202, no? Podeu... Poder és la possibilitat, però que és difícil. Sí. I si no entreu, què passa? Pues, sí, què fareu vosaltres? Jo si no entro, pues, me tornaré a presentar un segon any, perquè aquest és el meu primer any i normalment és difícil entrar el primer any.
Jo no he entrat 3 vegades, vull dir, aquesta és la meva quarta convocatòria. Si no entres, què? Doncs una cinquena, no passa res. Fins que ho aconsegueixi. Per pesat me'l donin plaça. Mira, el missatge aquest de perseverància mola, eh? Vale, vosaltres també relacions laborals? I de recurs? Sí, també. I la recurs també bé? Sí, molt bé. I la recuperem? En sortirem, sí, sí. Sí, en sortirem, és ese mensaje, clarament. També, en sortirem. Sí, sí. Vale. Una cosa, experiència URB? Alguna queixa, alguna petició? No. La gent s'ha queixat, no, no, no rigui, que la gent m'ha començat a demanar coses, eh? Com si fora jo Papa Noel, jo això ho lo transmito, però vaja. Què passa? No, no. Ah, mira, sí, ens agradaria tenir un espai religiós per poder practicar les nostres... Molt bé, molt bé. És el que falta aquí. Vale. Alguna cosa més? S'han queixat també del pàrquing. A mi m'agradaria que hi hagués un punt per quan hi ha violència de gènere aquí a la universitat, que està molt, molt silenciat, doncs que sapiguessis on pots recórrer. Com et dius? Ingrid. I com et dius? Hanan. A veure, atentes, eh? Atentes, que estan dient coses importants i no tantes coses. Vale, i els preus que us semblen? Perquè també s'han queixat dels preus. Una mica accessible per la joventut. Sí, perquè com no estem treballant i tal, pues, són diners. I espera, perquè em falta aquell noi d'allí, pobre Chito. Què tal? Bé, bé. Què estàs estudiant tu? Relacions laborals, també. I què tal relacions laborals? Què és relacions laborals exactament? Ui, bueno. És com una pregunta que sempre... És algo amb moltes sortides. O sigui, és algo que pots treballar de més tantes coses. Sí, i a tu, per exemple, de què t'agradaria treballar? Jo com a inspector de treball. Està... Sí, una miqueta xungo, sí. Quedaràs con sucor, eh? Bueno, gràcies, nois. Que vagi molt bé. Molta sort, eh? Adéu. Jo no sé, però hi ha aquí més varietat de cervesa que en alguns bares, eh? Mare meva, ara ja entenc la motivació de tanta gent aquí al campus. Què tal la gent? Si veu molta cervesa. Jo crec que ets tu qui em pot dir. La gent demana molta cervesa o és més de cafè aquí? Hòstia, és que a part he vist que teniu un munt de varietat de cervesa, vull dir que... Al dematí el que es demana és bastant de cafè i la tarda tot són cervesa. Sí, exactament és així. La gent es porta bé? Deixa propines o no, aquí, els universitaris? És que aquí normalment la gent paga amb targeta de crèdit i no hi ha la, com t'ho diria, la rutina de donar propines amb targeta de crèdit. Això tindries que estar als Estats Units, que allí sí que és habitual, aquí no. Hòstia, doncs mira, aprofitem. Nois i noies, sisplau, una propinita. Ah, i el teu nom? Geroni. Home, pel Geroni, una propinita que s'està currant, eh, sisplau. Gràcies, que vagi molt bé. Adéu, propines. Bueno, increïble, increïble la cua que s'està formant, la quantitat d'estudiants que estan passant ara mateix pel carril bici, eh? Espectacular. Espectacular, sí, sí, sí.